Pablo, hola. Hola. Pepe, hola. Què fas? Así, fer un bou. Per a què? Para que no retallen. Normal. No passa res, eh? Sí. Agarra-la d'allí darrere. Ara tinc el cable de Instagram. El únic que pot... Això vos per tocar la cara. Después que piquen... Ja ho sé. Mira, me'n vaig també a Genís. Van a pintar en... Pero que Para debe ser. pintar